director general de Cooperació i Solidaritat, Federico Bullolo, ha presentat aquest matí a Morella la campanya per a divulgar els objectius de desenvolupament sostenible entre els alumnes de primària, secundària, batxillerat i formació professional. A la vegada, Morella s'ha adherit a l'Aliança de les Ciutats pel Desenvolupament Sostenible, una iniciativa del Consell per a implicar els ajuntaments en la sensibilització de la societat valenciana sobre els ODS de les Nacions Unides. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És divendres 2 de febrer. Avui els parlem de l'adhesió de Morella a l'Aliança Ciutats pel Desenvolupament Sostenible, però també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El 2 de febrer és el dia de la Candelera i enguany ha portat una baixada de les temperatures. Les previsions apunten que el diumenge arribarà una onada polar amb més fred, neu i gel. La població d'ocells aquàtics hivernants del Delta de l'Ebre ha estat gairebé un 7% més que abans que es reduís la superfície de camps d'arròs inundats a l'hivern per lluitar contra el caragol Massana. L'Ajuntament de l'Aldea està en converses amb el Ministeri de Foment per impulsar l'enderroc de l'antic pont de la Via, una actuació aprovada pels veïns en una consulta inclosa ja dins els pressupostos del 2018. Les jornades de la Trufa han donat el tret d'eixida amb l'acte inaugural que es va dur a terme a nit a la llotja de l'Ajuntament de Morella. Avui continuen les activitats amb el primer show cooking. Durant el matí d'avui divendres, el director general de Cooperació i Solidaritat, Federico Bullolo, ha visitat Morella per assignar un conveni amb l'Ajuntament pel qual el consistori es suma a l'Aliança de les Ciutats pel Desenvolupament Sostenible, un projecte del qual formen part 33 municipis de la Comunitat Valenciana i en el que Morella és el tercer de la província de Castelló en participar. La Conselleria de Transparència de la Generalitat Valenciana està impulsant des de l'any 2016 l'Aliança de les Ciutats pel Desenvolupament Sostenible. Mitjançant la signatura d'un conveni, Morella entra a partir d'avui a formar part d'aquest projecte amb el qual es pretén crear una xarxa de municipis per encaminar la societat actual cap a un món més sostenible. Tenim per un costat participació, transparència, responsabilitat social i cooperació. Què fem en això? La veritat el que estem fent és que després d'uns anys on els valors ètics s'havien perdut en una administració tan important com l'administració autonòmica, recuperem el que significa la ètica i sobretot la col·laboració que la ciutadania en construir una manera distinta de fer política. Morella compta ara amb un conjunt de panells on hi ha escrit els 17 objectius que conformen aquest pla de sostenibilitat. Amb ells es treballarà amb els estudiants per tal de conscienciar des de menuts en l'àmbit sostenible. Hem definit un programa, una estratègia valenciana de desenvolupament sostenible que té tres vectors, que és informar, sensibilitzar i comprometre. Informar per a conèixer, sensibilitzar per a ser i comprometre per a fer realitat aquell que estem dient. Comencem avui en aquesta part d'informació, amb aquests tres panels que tindrà aquí en l'Ajuntament de Morella per a distribuir-los en centres educatius, culturals i donar aquesta informació a través dels vídeos que també van enlaçats a aquesta campanya. Una iniciativa que pretén erradicar la pobresa, combatre la desigualtat i lluitar contra el canvi climàtic. Uns objectius de desenvolupament sostenible que la Generalitat Valenciana vol apropar amb aquesta aliança als ajuntaments a nivell local. El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre manté el conveni de col·laboració amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, un servei que aquest passat 2017 ha ofert assessorament a gairebé 2.000 persones a la comarca, ajuts per a la reforma dels habitatges o lloguer amb tracte personalitzat són algunes de les prestacions que ofereix l'Oficina d'Habitatge de la Ribera d'Ebre gràcies a aquest acord. Rebre un tracte més social i proper és l'objectiu de l'Oficina d'Habitatge de la Ribera d'Ebre, un servei que ha ofert assessorament a gairebé 2.000 persones l'any 2017 a la comarca i que permet fer gestions en el pagament de l'habitatge o en els contractes de lloguer. L'èxit d'aquesta prestació ha fet que el Consell Comarcal renovi el contracte que fa possible seguir mantenint aquest servei. Ho ha fet en ple ordinari del mes de gener, on s'ha aprovat prorrogar el conveni de col·laboració amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya.
Tenim força persones que es dirigeixen aquí, en les unes per a posar a disposició els pisos que tenen en els llogaters per a garantir un lloguer doncs, que sigui és més social perquè és una mica més baix i a la vegada el titular doncs, li dona una seguretat en quant al cobrament. El Consell ha posat en marxa també un nou pla d'ocupació que ofereix treball a 15 persones a la comarca que realitzaran tasques de manteniment i desbrossament de camins, millora d'espais públics a la Ribera i tasques de recuperació del patrimoni natural i ferroviari al municipi de Móra la Nova. Hi ha dos grups que són que van repartits pels pobles, un altre que està fix a lo que és, perquè el perfil de les persones és diferent als que estan destinats a Móra la Nova al ferrocarril. Un dels objectius a curt termini del Consell és habilitar també una deixalleria mòbil que recorrerà els pobles de la Ribera d'Ebre. L'Agència de Residus de Catalunya n'ha facilitat una subvenció per agilitzar la recollida de residus perillosos a la comarca. El 2 de febrer és un d'aquells dies marcats al calendari anual. Encara que no és festiu, qui més o qui menys ha sentit parlar al llarg de la jornada de la Candelera. I enguany, la Candelera ha portat canvis en l'oratge. Ahir, la neu es va tornar a deixar veure encara que de forma anecdòtica. I avui, el que sí que ens ha deixat la Candelera són temperatures més baixes. I les previsions apunten que el diumenge arribarà una onada polar. El front pot fer baixar els termòmetres a 5 graus sota zero a les zones d'interior de Castelló i portarà neu i gel. La dita conta que cada 2 de febrer es mira cap al cel per a veure si els refranys l'encerten. El més conegut d'ells diu que si la Candelera plora, l'hivern fora. Si la Candelera riu, torna-te'n al niu, on el plorar seria ploure i el riure el bon temps. Hi ha altres versions del refrany que apunten a que tant si plora com si no, 2 mesos de mal hora. La població d'ocells aquàtics hivernants del Delta de l'Ebre ha estat de 257.215 ocells, un valor gairebé un 7% més que la mitjana del període de referència 2005-2010, abans que es reduís la superfície de camps d'arròs inundats a l'hivern per lluitar contra el caragol Massana. El cens hivernal ha recuperat valors anteriors a causa de les baixes temperatures que han afectat el nord i centre d'Europa i la sequera generalitzada que impera en moltes zones humides mediterrànies enguany. La xifra, però, segueix lluny dels màxims històrics de més de 300.000 exemplars. Malgrat el fred i el vent, aquest matí els ànecs collverds s'han deixat veure amb facilitat entre la vegetació de la bassa de l'Encanyissada del Delta de l'Ebre. Aquesta és una de les principals aus que hivernen en els aiguamolls d'aquesta regió del sud de Catalunya. Se n'han comptabilitzat més de 100.000, però les bones xifres no es poden aplicar a totes les espècies. La retallada de les mesures agroambientals per l'assecament dels arrossars durant l'hivern i la lluita contra el cargol poma ha fet davallar el nombre d'altres espècies d'ocells. Podem observar comportaments molt diferenciats. Ocells que ja des de l'aplicació de les mesures ambientals tenim pràcticament la meitat de la població, com seria el cas de la fredeluga o la daurada grossa, o també ha afectat molt a algunes espècies d'ardelles, com el bernat pescaire, que pràcticament tenim un 40% menys del que teníem abans de l'aplicació abans de la pèrdua de la inundació hivernal. Darrerament estem notant que la pèrdua d'aquesta mesura agroambiental degut a les mesures de lluita contra el caragol poma estan començant a afectar les poblacions d'ocells hivernants i estan baixant, sobretot algunes espècies més relacionades en el que és l'arrossar. Enguany, la població d'ocells aquàtics hivernants del Delta de l'Ebre ha estat de 257.000 ocells. La xifra està lluny dels màxims històrics de més de 300.000 exemplars d'ara fa gairebé 10 anys. Paral·lelament al pla de lluita que l'administració, arrossaires, regants i entitats ecologistes implementen d'acord amb un pressupost ajustat, continua la investigació. El sector confia en la sembra en sec, però també en la lluita biològica per frenar la plaga o, si més no, conviure-hi per assegurar la viabilitat de seguir produint arròs al Delta. La posada a punt de la sembra en sec de l'arròs s'entreveu com la clau, sobretot al marge esquerre del riu, per conviure amb el cargol Massana.
no només pot suposar una alternativa a la sembra tradicional per frenar la plaga, també aporta altres beneficis. Tècnicament, creiem que al llarg dels 5 anys anirem perfeccionant-ho i qui duu a cap que hi haurà una gran part del delta que, si ho sí per cargol, si ho sí per les males herbes, si ho sí per l'estalvi d'aigua, acabarem fent sembra en sec, perquè entre altres coses també hi ha un gran estalvi de la costa natiu de gas de costa. Pels arrossaires, l'esperança també està en la lluita biològica. Enguany s'ha signat un conveni entre l'IRTA i la Universitat de Barcelona per tal de trobar solucions. S'està treballant en la línia de nemàtodes. Nemàtodes són uns petits cuquets que el que fan és que paralitzen l'acció del caragol. Clar, això encara estem molts als inicis, no sabem si funcionarà bé, si no funcionarà, i tampoc hem d'oblidar que estem a un mig aquàtic i que, per tant, qualsevol cosa que tu puguis fer aquí al Delta pot repercutir les veïes i, per tant, tot és molt més complicat, no? Precisament una jornada organitzada pel Departament d'Agricultura aborda aquest dijous a Amposta els estudis i assajos realitzats en productes fitosanitaris, mètodes i sistemes de lluita contra l'espècie invasora. Des del mes de febrer, l'empresa El Corralet es fa càrrec dels serveis de recollida d'animals abandonats i gestió de la gossera de Tortosa. L'Ajuntament ha fet el traspàs després d'un polèmic procés d'adjudicació en què l'anterior responsable, la protectora Arca, va mantenir una forta mobilització al carrer per no perdre la gestió. Des de les xarxes socials, Arca ha llançat una campanya de donacions per obrir una gossera alternativa a la municipal. Les gàbies i els passadissos de la gossera municipal de Tortosa han quedat en total silenci. Així mostraven els membres de la protectora d'animals Arca els seus últims instants dins d'aquestes instal·lacions que han gestionat durant 17 anys. El prop de 180 gossos i 20 gats que hi havia aquí fa unes setmanes han estat adoptats gràcies a l'onada de solidaritat que han aixecat els últims mesos. A partir d'aquest dijous 1 de febrer, el servei de recollida d'animals i gestió de la gossera ja el presta l'empresa Serproanimal, més coneguda com el Corralet de Vinaròs. Com els seus responsables han explicat aquest mitjà, estan treballant per ocupar les instal·lacions de forma imminent. Hi haurà dos treballadors fixes i la resta del personal, com per exemple veterinaris, serà itinerant entre les diferents gosseres que gestionen. Serproanimal va guanyar el concurs públic al presentar una oferta econòmica més favorable que la d'Arca. Va ser llavors quan la protectora va engegar una campanya de mobilitzacions per reclamar a l'Ajuntament que aturés el procés d'adjudicació atenent a la causa judicial per presumpte maltractament animal que té oberta el Corralet. Fa dues setmanes, els serveis jurídics de l'Ajuntament van desestimar les al·legacions d'Arca, deixant només una última possibilitat per recórrer. Tot i així, els responsables i socis de l'entitat han començat una campanya de donacions per construir un nou refugi a Tortosa al marge de l'Ajuntament. Necessiten 55.000 euros per començar de zero. L'empresa Innovepa és la nova adjudicatària del contracte que regula l'estacionament en la via pública i en els aparcaments subterranis de Vinaròs a partir del 1 de febrer. Amb el nou contracte desapareix la zona taronja i és restituïda la mitja hora gratuïta en els pàrquings subterranis de la ciutat. També baixa el cost de la tarifa de la zona blava. L'import mínim per a aparcar costa 20 cèntims menys. 15 minuts seran 10 cèntims, que és la més barata de la província de Castelló. A aquesta tarifa li hem volgut donar un caràcter i públicament de tarifa express, ja que permetrà fer gestions administratives, gestions curtes amb els bancs, en els correus, no? Tota aquella zona que hi ha es troben una sèrie de gestions administratives necessàries per al ciutadà, això permetrà doncs, fer aquestes gestions. En segon lloc, una de les característiques també fonamentals del nou contracte és que la zona blava els dissabtes a partir de la una serà gratuïta. També era una demanda per molts partits de l'equip de govern doncs, que afavorir l'estacionament gratuït a partir de la una els dissabtes, sobretot en respecte a l'àrea comercial. La zona blava també ha renovat les tarifes. El cost de 30 minuts d'aparcament passa a 40 cèntims, el d'una hora a 1 euro i dues hores a 2 euros. El proper dilluns, durant el ple ordinari de l'Ajuntament de Tortosa, l'alcalde Ferran Bel donarà a conèixer el calendari de la seva renúncia, que vol que sigui quan més aviat millor.
Bel ha explicat als mitjans que vol comunicar a la resta de grups quan tindran lloc els dos plens extraordinaris que calen per donar compte del seu cessament i per nomenar a Roger com a alcaldessa. Ferran Bel encara manté la incògnita del dia de la seva renúncia com a alcalde, però es podria saber el proper dilluns, durant el ple ordinari de febrer, quan es doni a conèixer el calendari de plens extraordinaris que calen per fer efectiu el relleu. Jo crec que el dilluns donarem, donarem calendari també de plens al respecte. Sí, perquè a mi jo voldria fer-ho, si em permeteu, en junta de portaveus, o dir-ho primer als portaveus. Això mateix s'hauran de fer plens extraordinaris també, eh? I segurament ho faríem al llarg dels propers dies. Bel assegura que seguirà treballant amb normalitat fins al darrer dia i confirma que tampoc es quedarà com a regidor. En qualsevol cas, al ple de dilluns es durà a aprovació el codi de conducta dels alts càrrecs de l'Ajuntament de Tortosa, que segueix les recomanacions de la xarxa de governs transparents de Catalunya, integrada per les principals administracions del país. Puc parlar per mi mateix, però podria parlar per la majoria dels regidors i regidores de l'Ajuntament de Tortosa. Ja són pràctiques que es venen desenvolupant amb normalitat i, per tant, està bé que estiguin escrites, està bé que tothom les conegui, i per tant, doncs, per això ho fem. S'aprovarà també el pla d'auditories de les diferents empreses municipals de l'Ajuntament i una modificació de la plantilla amb la creació de noves places i d'altres de promoció interna. Els grups de l'oposició presentaran dues mocions cadascun. L'Ajuntament de l'Aldea està en converses amb el Ministeri de Foment per impulsar l'enderroc de l'antic pont de la Via, una actuació aprovada pels veïns en una consulta i inclosa ja dins els pressupostos del 2018. Es tracta, a més, del primer pas per a un projecte molt més ambiciós per transformar la Nacional 340 en una avinguda urbana. Per fer-ho, l'Ajuntament continua reclamant la cessió del vial i les compensacions econòmiques compromeses per l'Estat. El projecte més ambiciós que hi ha a l'horitzó de l'Aldea és la remodelació de l'Avinguda Catalunya, l'antiga Nacional 340. Serà una obra que costarà anys veure acabada, amb la que l'Ajuntament vol anar a poc, sense sortir-se del seu pressupost. La primera actuació serà la construcció d'una rotonda al barri de l'Hostal i l'enderroc de l'emblemàtic pont de la Via. Estem amb negociacions en demarcació de carreteres de l'Estat, que és Ministeri de Fomento, bàsicament, per tal de si volen col·laborar, si podem col·laborar, si podem anar plegats en este projecte, però al cap i a la fi el que sí que tenim és una partida pressupostària ja inclosa dins dels pressupostos per a fer realitat aquesta proposta que el poble de l'Aldea va votar majoritàriament. La carretera encara pertany a l'Estat, per això l'Ajuntament haurà de negociar cada actuació una per una. Sí que hi ha, diguéssim, d'alguna manera, una ordre ministerial que marcava que hi havia una contraprestació econòmica en base a la cessió de les carreteres, diguéssim, nacionals al seu pas per les cruïlles urbanes. Això ha estat mil vegades, però mil vegades, rebutjat per el govern central en base a aquella coletilla que també hi figura a l'ordre ministerial que bajo disponibilitat pressupostària. Amb més de 2 quilòmetres, l'Avinguda Catalunya del futur està cridada a canviar per complet la imatge del poble, que l'Ajuntament ja vol començar a promocionar amb el lema l'Aldea Horta del Delta. A la Ribera d'Ebre, dissabte, va fundar-se el 3è col·lectiu de la Joventut Nacionalista de Catalunya. En total, són 3 els joves que l'han fundat i a través de diverses accions i activitats volen apropar-se al sector més jove de la societat per conèixer i treballar les seves inquietuds. La Ribera d'Ebre ja compta amb un col·lectiu de la Joventut Nacionalista de Catalunya. Els joves que l'han fundat són 3 i la presentació la van fer dissabte a la seu oficial, a Móra la Nova, en un acte presidit pel secretari general i diputat al Congrés, Sergi Miquel. I el passat dissabte vam fer, aquí mateix, vam omplir la sala amb el suport de tant gent del Partit Demòcrata com de les Joventuts com el Sergi Miquel, que és el nostre secretari general i diputat al Congrés dels Diputats, ens van donar suport i vam engegar aquesta maquinària que vol ajudar a construir i a progressar a Móra la Nova. Tot i que la idea és treballar per Móra la Nova, s'obren a tots els pobles de la comarca. El col·lectiu compta amb el suport del PDeCAT, amb qui comparteixen els ideals. Defensem fermament la posició del president. Nosaltres creiem que el president
mereix tornar a ser investit perquè aquest és el seu lloc. Actualment els partits d'Esquerra i del PDeCAT tenen els seus col·lectius juvenils i ara els socialistes exploren poder-ne crear un ells a nivell de la Ribera d'Ebre. L'Institut Català de les Dones inicia una campanya de prevenció, detecció i erradicació de les violències sexuals. Consisteix en l'edició electrònica de dues publicacions, una adreçada a dones i una altra a homes, amb missatges per prendre consciència i ajudar a identificar la violència sexual. En una entrevista a Canal Terres de l'Ebre, la coordinadora territorial de l'Institut Català de les Dones també ha avançat que l'Institut crearà un protocol propi destinat als ajuntaments del territori. Tenim previst començar el 2 de març a través d'un grup de treball de dins del circuit per l'abordatge de les violències masclistes a Terres de l'Ebre, conduït per una experta. Se treballaran totes aquestes coses per acabar tenint un document, un protocol, en recomanacions. O sigui, volem donar recomanacions que després les farem públiques a tots els ajuntaments i a totes les entitats de Terres de l'Ebre, d'algunes recomanacions com actuar per a previndre les agressions sexuals en espais d'oci públics. Els homes han de prendre consciència, rebutjar totes aquestes conductes que, clar, ells ja les hi venen donades, llavors és d'alguna manera de dir, bueno, jo renuncio a aquests privilegis que ens ha donat la societat per la nostra educació i jo vull una societat sigui igualitària. Per tant, ha de ser primer que res una presa de consciència dels homes. El repunt del masclisme en la nostra societat també seria una de les conseqüències d'un augment d'agressions al col·lectiu LGTBI. Les polítiques contra l'homofòbia i la transfòbia no estarien sent suficients per evitar-les mentre no hi hagi un canvi de mentalitat i de percepció de rols socials. Així ho defensa la presidenta del col·lectiu LGTBI a les Terres de l'Ebre, Amanda Rodríguez. Jo ho comparo sempre molt en tot el repunt masclista, no? O sigui, com s'explica que, havent una llei per la igualtat de gènere i tot això, cada vegada hi hagi més assassinats masclistes, per exemple, no? Com pot ser que, havent cada vegada més lleis que amparen el nostre col·lectiu, cada vegada n'hi ha més agressions també homòfobes o LGTBI-fobes, no? Vull dir que, d'alguna manera, jo crec que som col·lectius o són lluites o són reivindicacions que posen en qüestió el que seria l'heteropatriarcat, no? Els empresaris ebrencs van tenir ahir l'oportunitat d'escoltar a Andrea Vilallonga a la conferència que va impartir per analitzar i cuidar la imatge i el llenguatge corporal. Vilallonga ha estat professora del programa Operació Triunfo i va traslladar aquesta i altres experiències a les més de 100 persones que van omplir la seu de l'Associació d'Empresaris de les Comarques de l'Ebre. La mediàtica Andrea Vilallonga, que enguany ha estat professora de protocol i imatge al programa de televisió espanyola Operació Triunfo, va explicar a través d'una conferència als empresaris de les Terres de l'Ebre com actuar davant dels clients. Més enllà de donar una bona imatge a través de la roba, cal cuidar també l'actitud i l'expressió corporal. És que la imatge és una eina de comunicació, no és només aquesta part superficial de bellesa que ens pensem en general. La consultora d'imatge i comunicació estarà fins dissabte que ve a l'Acadèmia d'Operació Triunfo, una experiència que l'ha marcat. A veure, jo soc professora de diverses universitats i tinc una escola pròpia i és cert que m'ho he plantejat sempre com les classes que donen els meus alumnes en general, però es crea un ambient dins d'aquella acadèmia que és màgia pura i jo això m'ho deien els professors d'abans i jo pensava, i no, tenen raó. Ha sigut, la veritat, molt maco. Jo la meva última classe la dono aquest dissabte i estic molt trista. La conferència va organitzar-la l'Associació d'Empresaris de les Comarques de l'Ebre, des d'on volen potenciar el cuidat d'imatge i donar importància al tracte als clients. Sempre serà una mica el que és el llenguatge corporal i el llenguatge verbal, no? De cara a com s'ha de comportar, doncs, un empresari, un comerciant, un venedor, de cara al seu client o de cara al seu proveedor, que és important que a vegades no cuidem la imatge. I quan dic imatge no em refereixo només a la imatge, vol dir físic o de vestimenta, sinó de comportament i de el que he dit fa un moment, el llenguatge corporal i verbal. L'entitat organitza cada mes conferències i cursos de cara als empresaris del territori. El mes que ve se'n farà un a càrrec de Joan Antoni Duró i al maig hi haurà una sessió de neuromàrqueting a Amposta.
Les jornades de la Trufa han donat el tret d'eixida a la comarca dels Ports, amb l'acte d'inauguració a la llotja de l'Ajuntament de Morella, Ramsès Ripollès, alcalde, Jorge García, regidor de Turisme, i Mari Carmen Escuder, presidenta de l'Associació d'Empresaris Turístics de Morella i Comarca, han donat inici a les 15è jornades de la Trufa. Els 11 restaurants participants, 8 de Morella, 1 de Cintorres i 2 de Vilafranca, han portat per aquesta presentació un tastet del que ofereixen els seus menús de la Trufa. D'aquesta manera s'ha pogut degustar aquest apreciat producte i per a les pròximes setmanes ja estan en marxa els show cookings, els tast de vins i altres tallers. El que pot variar són els preus dels menús dels restaurants, ja que la Trufa costa molt de trobar i cada setmana canvia de cotització. Hi ha també restaurants que no han pogut posar, perquè és veritat que és molt complicat, el preu de la trufa d'una setmana a una altra canvia, de si està ja cara, no és com algun any que n'hi ha hagut i que són preus normals, enguany ja comença a ser un preu un poquet excessiu, però bueno, pues totes les setmanes, si els que no ho haguem posat, ho posaran a les webs i informaran a la gent sobre els preus. Aquest cap de setmana, que estem a punt de començar, seran els dos dies forts de les celebracions de Santa Àgueda al Matarranya. A gairebé tots els pobles de la comarca hi haurà actes en honor a la patrona de les dones. A la capital, ja fa uns dies que es pot visitar una exposició de joguines organitzada per l'Associació de Santa Àgueda de Vall de Roures. Cada any, per aquestes dates, l'Associació Santa Àgueda prepara una mostra amb un fil conductor diferent. Enguany s'han animat a recopilar joguines antigues. Normalment fan exposicions de treballs manuals, com bolillos, punt de creu o pintura, temàtiques on la gent del poble pugui participar. En aquesta ocasió, i gràcies a la col·laboració de molts veïns, han aconseguit reunir una interessant col·lecció on s'aprecia l'evolució de les joguines al llarg dels anys. No és el mateix ara que tots els xiquets arriben reis i tenen un munt de joguets que no fa 50 o 70 anys, on eren més complicats, sobretot en aquestes zones, que els xiquets recibiren joguets. Entonces, bueno, pues ha trobat algo així més antic i pues, lo que han pogut portar de fa 30 o 40 anys i ho han reunit aquí una mica. Entonces tenim llibres, tenim sobretot nines. La celebració de Santa Àgueda és una festa tradicional i les activitats que preparen des de l'associació així ho reflecteixen. Però des de la Junta volen dinamitzar i actualitzar la festivitat. Se realitzen tallers pues, de pintura de roba, de bolillos, però diguem que estem encaixats dins de lo tradicional i ara que dins de la Junta estem 4 o 5 persones, potser més joves, hauríem d'intentar trobar algo que estiro més a la joventut, perquè si no això és triste, però al final pot ser de fecha de caducitat. Enguany, a banda dels actes tradicionals, hi haurà teatre i una xerrada que tractarà sobre l'autoestima i la resolució de problemes. La Biblioteca de Vilafranca ha presentat el seu projecte pel 2018, Llegint Creixes. Aquesta iniciativa pretén potenciar l'hàbit lector i utilitzar tots els espais i recursos de la biblioteca, tot separant diferents temàtiques i propostes per a cada mes de l'any. La Biblioteca de Vilafranca, amb més de 1.000 socis, any rere any organitza una variada programació d'activitats per a tots els usuaris. Enguany, per aquest 2018, el projecte porta el títol Llegint Creixes. Cada mes es pretén treballar una proposta innovadora que ajuda a fomentar la lectura. Al gener, per exemple, han realitzat els enigmes literaris. Tot el que fem és proposar setmanalment uns enigmes literaris, també a diferents nivells, estan els d'adult, els de juvenil i els d'infantil, i la gent ve així per a resoldre'ls, els donem una butlleta i fan així una participació. Se farà fins al mes d'abril, que serà el dia que mitjançant la festa del llibre farem un sorteig de regals per als guanyadors. Per al mes de febrer s'està duent a terme la cita a cegues amb un llibre, una experiència que s'ha realitzat durant molts anys a biblioteques d'arreu del món, com per exemple a Los Angeles, i que ara ha arribat a Vilafranca. Consistís en que no es veu el llibre que vas a prestar perquè està embolicat, i en unes frases sobre ell que hi ha fora escrites se fa l'elecció de la lectura. És una elecció de la lectura sense prejudicis. Tot aquest dinamisme a la Biblioteca de Vilafranca és degut a que l'espai no vol ser un lloc més per prestar llibres, així com tampoc un simple club de lectura. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del divendres 2 de febrer. Que tinguin una bona nit i un bon cap de setmana.